Estirant-se el nas, estirant-se les orelles, rascant-se la panxa, fent un pessic en el cul, picant de mans, picant de mans, picant de mans. Fent un fort, comença un aire ben fort, com picar de mans, més fort encara. A les dues, i a les tres, vinga tots en l'aire, aixequeu-vos tots drets, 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 drets. Vinga, home, així n'aixequem-nos en l'aire. Una animalada, us sembla bé? Començarem fent l'elefant, a obrir les cames. Un elefant passeja per un camp, alegre va cantant. Un elefant passeja per un camp, alegre va cantant. Amb una cua, i una trompa al davant. Un elefant passeja per un camp, alegre va cantant. Un elefant passeja per un camp, alegre va cantant. Amb una cua, i una trompa al davant. A veure, verdures, hola, fruites i verdures. I tenim aquí una colla de barrufets. On són els barrufets? Molt bé, hola, barrufets.